Senyor Montaner, a veure si esta vegada pot contestar alguna cosa més concreta que altres vegades. Sobre la B30 volia saber si ja han tingut la reunió en el Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana i si preguntar-li concretament si quan la tinga, si no l'ha tingut, si pensa anar acompanyat de les associacions veïnals. En les al·legacions que l'Ajuntament presentava el 2016 es deia debería reestudiarse la alternativa del túnel rechazada únicamente por criterios económicos y dificultad técnica, teniendo en cuenta, no obstante, que esta alternativa debería observar la totalidad de las alegaciones y consideraciones que figuran en la presente propuesta, en aras de no perjudicar los intereses del municipio de Xirivella. Volia saber si encara continua sent el criteri de l'equip de govern i quina és la posició concreta de l'equip de govern sobre aquest projecte. Sobre la C3, recentment s'ha publicat que Juan Carlos Fulgencio és nomenat el nou coordinador de Rodalies de la Comunitat Valenciana per part del ministre José Luis Ábalos, i fa poc llegim també el desglossament de les inversions dels pròxims pressupostos de l'Estat en Rodalies i a Rodalies València li corresponien 48,1 milions. Voldria saber, senyor Montaner, si ja demana una reunió amb el senyor Fulgencio per parlar de les inversions de la C3 i preguntar-li d'aquesta quantitat quants estarien destinats a la C3. Arran de la moció que aprovarem en el ple d'octubre, voldria saber si ha contactat amb la resta dels municipis de la C3 i què té pensat fer per liderar la nova declaració de Xirivella. Tenia altra pregunta sobre l'autobús, però que ja han fet els companys de corporació. Per a la senyora Ferrandis ja hemos comentat alguna cosa sobre el pressupost. Volia saber si n'hi ha previst alguna cosa. Entenc la dificultat d'enguany específicament, però voldria saber si ja hi ha algunes línies en què s'està treballant. També preguntar-li sobre la plaça de periodista que s'ha convocat. Nosaltres portàvem en el programa electoral que creiem convenient que se crearà aquest departament de comunicació. Voldríem saber quin és el projecte de l'equip de govern, què va passar amb les persones que actualment estan treballant o tenen un càrrec eventual per a temes de comunicació d'alcaldia. També relacionat amb comunicació voldríem saber com s'està treballant en el contracte de l'empresa externa que tenia 17.000 euros el contracte ara fa un any. Hi havia una sèrie de millores que se proposaven en aquell cas relatiu a ampliar, incorporar més pàgines al BIM o hores extra a disposició de l'Ajuntament per a tasques relacionades amb el contracte. Voldria saber què s'està preveient fer. En l'última comissió d'urbanisme convidarem al tècnic d'urbanisme i el vam felicitar, o els que havíem vist per l'exposició que havíem fet en la Casa de la Cultura, i jo altres vegades li he preguntat sobre què passa amb el parc d'Elche i ara li volia proposar que igual una possible solució al parc d'Elche seria establir aquest anell verd, treballar com intentar dur endavant aquest espai verd, aquest anell verd entre el Daia, l'Aquàs, Quart, Misrat i Xirivella, de forma que se promoguera una mobilitat sostenible entre els distints pobles, que se poguera definir un espai d'horta protegit i uns espais de transició. Evidentment, això era una cosa, parlarem de somiar i d'idear que voldríem tindre, però vist que el d'Elche tampoc pareix que avance molt, sembla que des de la Direcció General de Política Territorial i Paisatge això se veuria amb bons ulls. Suposo que correspondria, com és del seu partit, i ho demanem expressament i directament a vostès, que conviden a la Directora General d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat Sostenible per a que puga veure l'exposició, que crec que realment és interessant, per a que conega també Xirivella, si no ha tingut possibilitat d'estar així, i conèixer de primera mà la problemàtica del transport,
i també per a plantejar aquesta possible viabilitat d'un projecte que segurament no és de realització immediata, però que jo certament crec que des de Compromís pensem que podria solucionar part d'això i afegir ahí una zona que en aquests moments queda com de ningú, pues que podria ser una solució de futur pensant en una zona urbana, els nous reptes de sostenibilitat i tot això. Moltes gràcies.